Bon dia. Estem comentant cada setmana una de les que diem obres de misericòrdia. Recordo de petita, quan apreníem les 14 obres de misericòrdia, que jo no sabia el que era, però em dèiem acollir al peregrí, bueno, en castellano, en aquell temps, acoger al peregrino. Avui no hi ha peregrins. Si hi ha peregrins, no tenen una dificultat gran, hi ha albergues per a aquests peregrins, però a què equival avui quan diem acollir el peregrí? Doncs acollir el migrant, l'immigrant. És un tema que a mi m'apassiona molt i diré tres idees fonamentals. La primera, l'immigrant, posar-nos en el seu lloc. Recordeu que quan parlàvem de misericòrdia parlàvem d'un cor que s'acosta a la misèria, que s'acosta al patiment. Doncs el patiment d'un migrant és molt fort. Ja de l'Antic Testament es parlava d'aquells que sortien i que estaven a Babilònia i que no podien cantar els cants seus perquè estaven fora i teníem una tristesa molt gran. Pensem en un immigrant. I ara penso jo en un concret immigrant que coneixeu molt bé, que en aquest moment és un puntal de l'Hospital de Campanya, com altres quants que són puntals de l'Hospital de Campanya. Penso en un. Sabeu què ha passat fins a arribar aquí? Sabeu que va travessar tot el desert africà? Sabeu que després va haver que passar amb moltes dificultats la famosa barrera que han posat perquè no passin? Sabeu que després va patir moltíssim en unes pateres on morien molts, on va haver que lluitar moltíssim amb l'aigua, amb la febre, amb l'angoixa? I sabeu després el que va passar quan va arribar aquí? El que li va costar arribar a tenir papers, el que li va costar arribar a tenir treball? Pensem en això. En aquest moment encara pateix els efectes de la burocràcia. Jo dic moltes vegades que aquell llibre de Larra, Vuelva usted mañana, avui s'ha convertit, i sobretot per aquells que no entenen bé la nostra llengua, i en una altra cosa. Si vostè vol parlar amb la direcció, prengui el 1. Si vostè vol, prengui el número 2. I així, fins que passen meses i no han arreglat encara tota la seva dificultat. Segona idea, la generalització que tenim a vegades dels immigrants. Ah, perquè és que els marroquins, amb un nom encara pitjor, els moros, ah, perquè els romanesos... Has conegut algun romanès? Has conegut algun marroquí? Has parlat amb ell? Ets amic d'ell? Per què parles d'una cosa que no coneixes? A Jesús li va passar el mateix. Oh, els samaritans! I es troba amb una dona que és samaritana i es fa amic d'ella i li dona de beure, li demana beure, els samaritans, els marroquins, generalitzar. I la tercera cosa important és, el més important és posar-se en el lloc de l'altre. Potser els teus avis també havien immigrat, i potser venien de Galícia o venien del sud, i aquí ho han passat molt malament. Posa't en el seu lloc. I amb aquest sentiment de pensar en ells, de no generalitzar i de posar-te en el seu lloc, tindràs la meravellosa obra de misericòrdia, acollir el benvingut, acollir l'immigrant. Gràcies.